La tuneladora ha començat a perforar el túnel de l'AVE a la confluència dels carrers de Biscaya i de Mallorca. Ha calgut més d'un any de treballs previs en aquesta zona del Clot, entre els quals estava inclòs l'apuntalament de la Torre del Fang, perquè la tuneladora Barcino es pugui posar en marxa. A partir d'ara, la màquina té davant seu 5,1 quilòmetres de túnel fins a arribar a l'estació de Sants.